Vos donem la benvinguda al concert que dediquem a la patrona de la música, Santa Cecília. Enguany, aquest concert és especial. És conegut per totes les persones que estem ací que fa un mes la pluja va caure amb molta força a diverses localitats pròximes a València, com Xiva, Xeste, Paiporta, Algemesí, Massanassa o Catarroja. I tots coneixem les greus conseqüències que va provocar. L'aigua d'un barranc conegut com el barranc del Pollo es va extravasar, va entrar pels carrers d'aquestes localitats i el seu pas va emportar-se tot el que hi havia per davant, vides d'animals i persones incloses. Més enllà de la tragèdia humana, sense dubte la més important, aquest episodi va provocar una onada de solidaritat sense precedents a la nostra comunitat valenciana, a la nostra terreta. Especialment, avui destaquem les pèrdues sofrides per les societats musicals d'aquestes localitats. S'han quedat sense res en la majoria dels casos i han de tornar a començar de zero per a fer música. Per aquest motiu, la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana ha promogut les donacions econòmiques perquè aquestes societats musicals tornen a fer música com nosaltres farem avui. Vos donem les gràcies a tots i totes per acompanyar-nos en aquest concert tan especial i per la vostra solidaritat. Donem inici al concert benèfic dedicat a Santa Cecília i a les societats musicals afectades per la Dana. Rebem amb un fort aplaudiment els músics i les músics de la nostra banda de música. Falla Benicarló és un passadoble faller dedicat a la Falla Benicarló, a la que acompanyem des de fa 30 anys el dia de la presentació dels càrrecs i el dia de l'ofrena de flors a la Verge. El va composar Salvador García Sorlí, el nostre director, amb el motiu del 50 aniversari de la Falla que porta el mateix nom. Aquell dia, 4 de febrer de l'any 2023, presentaren com a fallera major a Abril Martín Segarra, com a fallera major infantil a Júlia Escrivà Foix i com a president infantil a en Ramon Giner i Borrà, entre d'altres càrrecs de la Falla. I durant aquesta exaltació, la nostra banda va formar sobre l'escenari per a interpretar-la per primera vegada. I avui farem el mateix en una línia més concretista. Aprofitem per a saludar a tots els fallers i falleres de Benicarló que estan presents com a públic.
Gràcies.